Primer, jo per la salut, vaja, els que em coneixeu sabeu que em costa molt. Una qual cosa, el primer és aixecar-me i bueno, que no llegeixo al mig. Vull dir, a vegades és ficar tanques. Vull dir, al final, això, jo crec que aquesta sessió, una de les coses més... per aquí millor? Ara. Una de les coses més potents que hi ha en aquest entorn és precisament la comunitat. I això és una de les coses que volíem fer arribar dins d'aquesta presentació. Jo, sobretot el primer, agrair que ens hagueu convidat per explicar aquest cas, veient els ponents que aneu convidant, vaja, vull dir, es posarem vermells, vull dir, això és una cosa que ens fa molta il·lusió perquè d'alguna manera doncs, és un reconeixement també a la feina que estem fent. La presentació, el per què ho farem a dues, a quatre mans, per què serem dues persones, podríem ser més, vull dir, aquí hi ha més geostarters a la sala. És precisament per això, no? Perquè a vegades parles d'innovació i vas a xerrades d'innovació i doncs, el que s'acaba fent és explicant doncs, allò que és la innovació i tot molt des d'un punt de vista molt de dalt, però després això s'ha de portar a la pràctica i a la pràctica ho porten les persones que estan allà el dia a dia treballant, fent, canviant el rumb de les organitzacions. I això és una de les coses que jo pensava que per aquesta sessió, i el Marc òbviament també, i la resta de Geostars, que era una cosa que havíem de fer evident, i és que podem donar els consells típics, podem parlar d'innovació a nivell genèric, com es fa en molts entorns, però no volíem fer això. No som megagurús de la innovació, vull dir, som un grupet doncs, que hem començat a treballar, que estem traient resultats, fins i tot diria resultats que a vegades doncs, no esperaven, i que el que volem és explicar-nos aquesta història i que realment us sigui pràctica. Vull dir que no tingueu un concepte teòric d'allà i, bueno, i això com ho veiem a la terra. No? Faig així i allò que veig allò no m'arriba. No? Pues la idea és precisament no fer això. Per això hem dividit la sessió en dues parts. La primera pues, la faré jo, tot i que la primera slide la comentarà el Marc i jo que crec que és important que la comenti ell. I després parlarem una miqueta d'innovació des del punt de vista, doncs, no m'agrada dir això, però bueno, és que no sé tampoc on plantejar-ho. No? Des de, si ets, tens una responsabilitat de portar un equip, doncs, com implementar-ho dins del teu equip, dins de l'organització, i després baixarem un nivell encara més i parlarem doncs, això del dia a dia, en què es tradueix, quin tipus de feines, com es gestiona i com ho fem a Geostar. I al final doncs, sortiran una sèrie d'idees que nosaltres creiem que són interessants per tal de que us pugueu endur a casa i a la feina doncs, una sèrie de consells, entre cometes, vull dir, d'experiències que hem tingut que nosaltres us podem dir des de primera persona que a nosaltres ens han funcionat. Bé, Marc, comença amb la primera slide. Se'm sent això? Funciona? Se'm sent o no? Sí, sí. Ah, d'acord. Ja està. Molt bé, doncs, bueno, primer de tot agrair. Per mi és tot un orgull, i dic personalment i com a Geostarter també, però és un orgull poder estar aquí a les sessions web, sessions que tenim com a referència, com a far del nostre dia a dia, i és un orgull. A més, sempre hi ha uns ponents interessants i un públic molt potent com el que avui us heu aplegat aquí. És l'única diapo de contextualització de la història i després passarem directament a explicar coses de Geostar, de la innovació i d'aprenentatge, però pensem que una diapo sí que l'hem de fer per contextualitzar. Aquestes primeres quadradets, jo crec que tots aquí ho teniu present. Tenim clars que ha passat una cosa, que es diu que les tecnologies de la informació i les comunicacions estan revolucionant el món, Internet està revolucionant el món, Geostar és un grup que es focalitza tots els esforços en el web i en Internet, per tant, algú tindrà a veure amb nosaltres, i el canvi que està generant és disruptiu. Disruptiu molt més enllà de la pròpia tecnologia. El canvi que suposa Internet i les... Marc, que si no s'acopla. Perfecte. Que suposa les tecnologies de la informació i la comunicació, acaba sent un canvi social. La societat canvia, es transforma en una societat en xarxa, es perd el paper de l'intermediari, exacte, exacte. Vosaltres tot això és un públic potent, ho sabeu, per tant no ens hi estendrem massa. En tot cas, hem de ser conscients d'això, que el món d'internet ens canvia i que hem d'entendre i aprofitar al final aquest nou context.
El que sí que us hem d'explicar segurament és el context a les agències cartogràfiques, que aquest potser ja no hi esteu tan posats, perquè aquesta modificació de tot plegat també ens afecta moltíssim com a agències cartogràfiques. I hi ha dos, aquest canvi disruptiu ens ha suposat dos coses, que hem volgut focalitzar o sintetitzar amb això, amb el senyor Google Maps i amb el president de la Generalitat. Ara veureu el per què. Amb el senyor Google Maps també. Nosaltres vivíem com a agència cartogràfica en un entorn on els mapes la gent els venia a buscar a casa. Ens els venia a buscar i teníem la nostra utilitat d'això. Quan aquests senyors creen, els senyors de Google creen Google Maps, transformen d'alguna manera, no només ell, OpenStreetMaps, Microsoft, tots els que es fiquen, actors d'internet que es fiquen a fer cartografia, ens transformen el mapa en una commodity, que diuen els anglesos, no? Obrim l'aixeta de l'aigua, baixa aigua, doncs amb el mapa ha passat el mateix. Obrim el mòbil, tenim tot el Google Maps, tenim tot el món a l'abast. I per tant, aquí passa alguna cosa. Nosaltres teníem, i és el que teniu a mà dreta ostra, teníem el visir, que és on us ensenyem la nostra cartografia i us la permetem usar i baixar com vulgueu, però en tot cas això suposava pues, això, baixar un arxiu, utilitzar-lo, saber que aquell Mr. Seed pues, amb quin programari s'obria i tal. Realment hi ha una diferència. Per altra banda, el president de la Generalitat, si us fiqueu al web del president, veureu de que ell no viatja a Catalunya, sinó que viatja per tot el món. I clar, veiem el web de la Generalitat i resulta que és Google Maps també. L'Institut Cartogràfic, com veieu en el requadret de la dreta, el visir s'acaba on s'acaba Catalunya. La nostra geoinformació no és global, la nostra geoinformació és de Catalunya. Però les necessitats de la gent són globals, començant per les del president. Per tant, aquí tenim alguna mena de problemes i hem de donar resposta a aquests problemes. Resposta a les necessitats, que és la vocació de Geostar. Fer que la nostra cartografia, el producte de l'Institut Cartogràfic, sigui fàcilment utilitzable i que es difongui abastament i, per tant, també explorar noves solucions per donar respostes a aquests problemes. Quan fa 2 o 3 anys començàvem a parlar de la necessitat de, bueno, més i tot, però intensament fa 3 anys, parlàvem de que això ho havíem de canviar, que s'havia de fer alguna cosa. Era una frase dels passadissos del cartogràfic a tots els nivells. Segurament darrere d'aquest s'havia de fer alguna cosa, la paraula que hi havia era això, innovar. Bé, veieu que aquesta primera slide és un tema que, bueno, pel tipus de... Ara? Ja? Són els nostres? Tu el tens aturat ara? Bueno. Ostres, si no em seuré, però em costarà molt, eh? Com ho fem? Hi ha algun micro obert? Cap aquí? Cap allà? Aquí? Intentaré no moure molt. Bueno, el que comentava, aquesta primera slide, és una slide que jo crec que precisament l'havia de fer el Marc, o l'havia de fer el Marc, o l'havia de fer el Vladi, o la Montse, o la Jèssica, o el Víctor, perquè és una slide que típicament haguéssim parlat pues, a un nivell pues, no sé, si dir, de direcció, on hi ha coses, això hem de definir l'estratègia, hem de fer-ho, però a veure, no perdem de vista, tenim gent a les organitzacions, tenim gent a l'administració que aquest tipus de coses les veu i les veu en el dia a dia, si són la seva lluita. Vull dir, com a Institut Cartogràfic i Geològic, que algú dins de l'administració no faci servir Google, o sigui, faci servir Google, no faci servir la nostra cartografia, perquè fora de Catalunya doncs no tenim informació, ostres, això és una cosa que ho veu tothom i que no hem de perdre el temps i no hem de dedicar-nos a allò de dir no, farem les mega... És el dia a dia, això ja és el dia a dia i és una cosa que la gent, tothom ho veu, amb la qual cosa està molt bé definir mega estratègies i fer coses molt grans, però el dia a dia com el canviem? I això és el que explicarem ara. I això és Geostar. D'aquestes necessitats, d'alguna manera, va sortir el fet de dir ei, hem de canviar alguna cosa, i com ho fem? No ho sé, però ho hem de fer ja, perquè clar, Google se'ns està menjant, tothom comença a fer servir Google per tot arreu, els mòbils, el tal, el qual, dius, ostres, hem de fer alguna cosa i l'hem de fer ràpida. I llavors va sortir el tema de dir ei, doncs fem un grupet, intentem fer alguna cosa que funcioni. I el primer que vam fer, i em permetreu que faci això, és venir aquí i fer això. I aquesta va ser... I
Aquest gest, sortir, obrir la porta i mirar què passa fora, és el que ens va donar la solució, el que ens va donar Geostart. Perquè no ens enganyem, vull dir, em permetreu dir que a vegades, quan diem, ei, com podem fer això? Diu, no, és que aquest està fent, no sé, l'empresa tal està fent això d'aquesta manera. Ja, però és que nosaltres som l'administració i això és diferent. Bueno, sí, és diferent, és veritat. Per això nosaltres no hem patit la crisi. I per això, bueno, quan començava la crisi, dèiem, bueno, però ens afectarà relativament. I vam tenir una baixada de sou d'un X%. Però bueno, aquí es queda la cosa, perquè nosaltres som l'administració i ja, vull dir, estem aquí tapadets i no es passa res. I llavors van haver-hi empreses públiques on es va començar a acomiadar gent. És a dir, allò que passa allà fora, que a les empreses privades passava, també passa a l'administració. Pot arribar abans o pot arribar després, però això passa. I si aquest tipus de coses passen, les solucions que s'apliquen fora potser també funcionen. I aquest va ser el plantejament. D'alguna manera, una de les coses que veiem nosaltres era que com a Institut Cartogràfic i Geològic, 260 persones, més o menys, ostres, tenim molts recursos, tenim capacitat, tenim infraestructures, tenim gent molt potent, i traiem una sèrie de coses i obrim la porta i veiem que hi ha grupets de 3 persones, 4, que en qüestió de 2-3 mesos munten un servei que comença a funcionar, allò creix i, ostres, si són 3 persones, si no tenen poder econòmic, si no tenen recursos de computació, si no tenen la informació com la tenim nosaltres, aquí falla alguna cosa. I el plantejament que vam fer va ser aquest, vam dir, ei, què passa allà fora, com funciona això, intentem adaptar-ho, no intentem adoptar-ho directament perquè això no funcionaria mai, però intentem adaptar-ho i després adoptar-ho. I això va ser el començament de Geostart. Geostart, tot i que aquí es diu que som 6+1, perquè ara ho som, van començar amb 4 persones. Primer aspecte important per formar l'equip, aquestes 4 persones és un grup de, ja ho veieu aquí, desenvolupament, desenvolupament, ¿vale? És a dir, si som un grup de desenvolupament, aquestes 4 persones que seran? Desenvolupadors. No, obre la porta. Què fan les startups? Tenen un desenvolupador, tenen una persona de negoci, tenen una persona de màrqueting. Normal, més o menys, vull dir, hi ha de tot. Però veiem que els perfils no són aquests. Llavors, el primer que vam fer quan vam muntar aquest grup va ser dir, ei, 4 persones, 2 desenvolupadors, 2 no desenvolupadors. Això és una cosa que internament dins de l'organització, doncs clar, quan ho vam comentar i vam dir, ei, necessitem muntar això d'aquesta manera, però si sou desenvolupadors, sou un grup de desenvolupament. Sí, però tingueu clar una cosa, el millor producte, el millor servei no es vindrà perquè tecnològicament sigui millor, es vendrà perquè solucioni millor una problemàtica que existeix, no perquè tècnicament sigui el millor. És a dir, no necessitem tenir el millor programa, no necessitem tenir el millor codi de desenvolupament, necessitem que sigui el que millor soluciona un problema. Aquest és l'objectiu. ¿Vale? I això és el que vam intentar fer aquí. Llavors vam començar amb 4 persones, ara som 6, d'aquestes 6 sí que hi ha 2 desenvolupadors més, per altres aspectes que també us comentaré i que són riscos que hi ha en temes de l'emprenedoria i riscos que hi ha en el fet d'aplicar aquestes tècniques dins de l'administració on els contextos són els que són. Llavors, important, equip amb formació molt diferent. Hi ha desenvolupadors, hi ha gent que no és desenvolupadora, el Marc venia de delimitació, de l'equip de delimitació, però òbviament, a veure, el primer que has de fer és detectar el talent de dins. Vull dir, això és una cosa que òbviament, no és agafar 4 persones diferents si això funciona. Has de detectar el talent. Generació de sinergies, la formació de l'equip. Coneixeu la llei de les dues pizzas, no? Del Bezos, d'Amazon, no? Sí? Més o menys? Bueno, dues pizzas han de ser suficients per alimentar l'equip. És a dir, si una nit hem de quedar-nos treballant, si necessitem més de 2 pizzas és que l'equip és massa gran. Això és el que diu aquest home. Bueno, no sé si són 2 pizzas o no són 2 pizzas. El que sí que està clar és que quan algú dins d'aquest grup s'aixeca i diu alguna cosa, ha de generar impacte amb la resta. Si som tan grans que quan el Marc s'aixeca, el Marc que està per aquí, s'aixeca, diu alguna cosa, la Jessica que està per aquí, no interactua, no rep feedback, no, és que som massa grans i que això en aquest entorn no ha de funcionar. Després, quan hem d'escalar i hem de fer coses més grans, sí que s'han de muntar equips molt més potents, però per començar, per provar, per validar, no fa falta tenir mega equips.
Allà fora són tres, eh? Són dos, són quatre, no són deu, no són quinze, no són vint, no són 150. Tinguem clar això. Apoderament de l'equip. L'equip és el que mana. Està molt bé ser cap i dir jo soc el cap d'innovació de no sé on. Sí, però qui mana, qui fa, és l'equip. Som un. Jo aquí sí que... Jo sempre ho dic, la feina és seva. Jo aquí, perquè m'ha tocat a mi i és un tema que m'agrada i que ho visc i que a mi la meva il·lusió seria tenir una cadireta per aquí al costat també. Perquè això és molt divertit, té els seus inconvenients. Està fet dins de l'ICGC, Institut Cartogràfic i Geològic. Aquí hi ha un aspecte que també és important i és que la direcció ens ha recolzat i ens ha potenciat i ens ha ajudat a muntar aquest equip i tenim tot el suport. I tres aspectes que són importants. Sempre diem que sí, això és important. És que quan us ho demanem sempre dieu que sí. Bé, això és el que hem de fer. Després ho farem d'una forma, ho farem de l'altra, mirarem com arribem i mirarem si s'ha de prioritzar una cosa sobre l'altra. Però ho podem fer? Sí. Fora, la gent fa coses. Estem oberts. Som open en tots els sentits. Open en idees, open en tecnologia, open en tot. I després, el nostre objectiu és aquest. No sé si sabeu anglès o no, do a big shit. Hem de fer coses grans. Per fer, nosaltres sí, fem prototipus i són cosetes petitetes, però darrere d'aquest prototipus hi ha una idea molt gran, té molt de context. El prototipus és com conceptualitzem allò que volem fer, allò en un entorn petitet, per validar, per aprendre i per fer esclatar i fer que la cosa rugi. Però el nostre interès és fer coses molt grans i sobretot aptitud i actitud. Això a nivell d'equip és bàsic. Podem tenir gent molt preparada que si no ho viu això, si no sent passió per això que està fent, no funcionarà. Bé, i ara començarem a anar... A mi m'agrada dedicar molt de temps a aquesta primera slide perquè l'equip és el que fa que tot funcioni. Què és innovar i què no és innovar? Jo començaré pel què no és innovar, perquè una de les coses primeres que em van passar, que per mi em van resultar molt curiosa, va ser que quan vam ensenyar el primer prototip us van dir, mira, hem fet això i tal, i nosaltres estàvem molt orgullosos, jo el primer, vull dir, era, hem fet això, em van dir, ah, això, jo pensava que faríeu el nou iPhone, no? Nou iPhone, entenc una cosa trencadora, que tal, i vaig dir, ostres, no ens estem entenent, vull dir, fer el nou iPhone és innovar, pot ser innovar, però no només és innovar fer iPhones, són moltes més coses. Innovar no té per què ser inventar, vull dir, ja existeix aquesta paraula, vull dir, si existeix inventar i existeix innovar, és que hi ha alguna diferència entre elles. Hi ha molta gent que pot innovar copiant. Copies un model, l'adaptes a un altre entorn i innoves en aquell nou sector. Són coses que poden fer. I el tema de l'efecte bipolar, i m'agrada lligar-ho amb això d'aquí baix, de Dark Side i que la força t'acompanya, no? Fans de Star Wars, sí? I és que això és veritat, vull dir, innovar, ser de... No, jo és que director d'innovació, mola, eh? O sigui, tu veus allà la targeteta, tu t'agafes la targeteta, tinc per aquí alguna, la meva no diu això, però bueno, jo m'ho imagino, hosti. Sergi Anguita, director d'innovació. Això està molt bé, però hi ha una banda oscura. Innovar dins de l'administració, innovar dins de les empreses, vol dir que faràs alguna cosa que a algú no li agradarà i que t'has de barallar amb aquesta gent. I que potser a qui no li agrada és gent que té, per temes històrics, temes d'inèrcies, tema del que sigui, té cert poder allà dins i tu t'has de barallar amb ells. I has de defensar que allò que estan fent, que sempre s'ha fet d'aquesta manera i que és una cosa que tradicionalment ha funcionat, a data d'avui queda obsolet. O potser no és que quedi obsolet, que té la seva sortida, però abans tenia una sortida així i ara té una sortida així. I això és una cosa que internament no agrada. És a dir, sí, innovar i portar la gestió d'innovació és molt xulo, mola molt, ho pots dir a la gent i quedes, bueno, te crece l'espalda, però ostres, i el dark side, amb la qual cosa no podem venir aquí a innovar perquè és una moda, o creiem o no hi creiem. Si creiem, fem-ho, però si no hi creus, cauràs pel camí. Hi ha masses impediments, hi ha massa feina bruta, massa feina que no es veu, que ningú t'explica. A mi m'agrada allò de... hi ha el concepte aquest d'intrapreneurship, no?
hi ha el concepte d'interprener sheet, que és el mateix, però ves des de l'altra banda. No? Vull dir, hi ha una banda molt bonica i una banda que és dura. Innovar, què és? És el millor camí per arribar entre el que som i el que volem ser. Innovar és connectar. Connectar què? Connectar idees. Connectar gent. És connectar, és fer xarxa. Innovar és equivocar-se. O sigui, algú que no és capaç de suportar el cometre una errada, el reconèixer que s'ha equivocat, no pot treballar en un grup d'innovació. T'has d'equivocar molt. T'has d'equivocar molt i t'has d'equivocar ràpid. I aquesta és una de les claus. Equivocar-te, bueno, tothom ens equivoquem, però ens hem d'equivocar ràpid. Hem de forçar que si ens equivoquem, si allò no tira, sigui ràpid. ¿Vale? Fora és el que passa. Vull dir, les startups, què passa? T'has d'equivocar ràpid i barato. Per què? Perquè si no et quedes sense un duro. Vull dir, aquella gent no té calés. Pues, si m'equivoco, que sea barato. Vale. Innovar a les organitzacions és possible. Sempre ho hem fet d'aquesta manera. Grace Hooper. Estic massa ocupat per innovar, per millorar. Vull dir, després, aquí hi ha una foto després, que no sé si sortirà, però bueno, ja la posarem. I quan innoves, els anticossos de l'empresa t'ataquen, que és el dark side aquell que comentaven. No? Clar, hi ha gent que té allà i tu estàs allà desmuntant el xiringuito, vull dir, perquè és una de les parts. De fet, innovar, podries fer-ho així. Ei, quin és el nostre model de negoci, la nostra idea de treure serveis? És aquesta, anem a carregar-nos-lo. Però no carregar-te'l per fer mal, sinó carregar-te'l per trobar una alternativa que a data d'avui pugui ser millor. De fet, és molt potent. Per què? Perquè si falles, segueixes amb el mateix. Però si l'encertes, ostres, canvies el rumb de l'organització. Llavors, què hem de fer? Arriscar. Hem d'arriscar, home, de forma controlada, però hem d'arriscar. I hem d'involucrar tota la institució, tota l'organització. Innovar ha de ser el propi ADN de l'empresa. I sí que és veritat que pot començar per un grupet com nosaltres, però una de les coses que nosaltres ja estem veient a data d'avui és que sí, hem començat per això, però és que si ens quedem aquí, això no servirà per res. Vull dir, sí, tindrem prototipus, sí, tenim un servei que ha nascut de tot això que hem fet, que molts de vosaltres ja el coneixeu, l'Instamaps, però no s'ha de quedar aquí. Vull dir, la potència és que nosaltres, des d'un grup dades, recordeu, desenvolupament i prototipatge ràpid, estem fent, generant noves dinàmiques a totes les àrees de l'Institut Cartogràfic i Geològic. I això implica que hem de traccionar, no només verticalment, que és bueno, pues explicar-ho a dalt i fer i involucrar les diferents àrees, sinó fer-ho també horitzontalment. Vull dir, ells s'han de barallar en el dia a dia i han de parlar amb la resta de tècnics. Vull dir, si és la potència, si ells saben el que hi ha, si ells saben els problemes que es troben. Vull dir, nosaltres, des d'altres nivells, podem veure, podem intuir, podem fer, però ells són els que han de fer. I és important, vull dir, el teu equip, fer cega. Vull dir, tapa't els ulls i salta. I si no ets capaç de fer-ho, doncs t'has equivocat seleccionant l'equip, bàsicament, i és culpa teva. Convenç, vens inèrcies, alinea't amb l'estratègia, això és important. Clar, quan innoves, clar, el primer que és des de dalt, diuen, no, però és que la nostra estratègia és aquesta, vale, i ens alineem. La nostra innovació va alineada en aquesta estratègia. Però estigui saltant, per què? Perquè a vegades, quan això de la innovació funciona, fa que aquesta estratègia canviï. És a dir, el nostre èxit seria dir, ei, l'estratègia era aquesta, però hem fet això i hem aconseguit que aquesta estratègia es modifiqui d'aquesta forma perquè està validat que així funcionarà millor. I això és una de les coses importants. I quan arriba aquest moment, ja has d'haver convençut a la resta de companys, a la resta de la institució. I sobretot, això com ho fas? Demostrant. ¿Vale? Això de parlar i dir, no, farem, tal, bueno, sí, ja. Però fora ho fan, eh? Fora no diuen què faran. T'ensenyen el servei i el pots fer servir. Funcionarà millor o pitjor, però funciona. Llavors, del producte al servei, i aquí és on comencem a baixar una miqueta a veure què fem nosaltres. No? El cartogràfic, tradicionalment, era un entorn en el que es generava una sèrie de productes, que són els productes de cartografia i geologia oficials de Catalunya, i és el primer aspecte. I a partir d'aquí es feien una sèrie de serveis per fer-ne difusió. Vale. Nosaltres vam veure que el producte com a tal, i és el que deia el Marc, que està superat, el producte és una commodity, la tens al mòbil. És que el del mòbil no és tan precís. Ja, no és tan precís per aquella gent que necessita fer una sèrie de tasques, però per tota l'altra gent,
és més que suficient. Vull dir, algú... Qui fa servir el carrer del cartogràfic? El carrer, l'aplicació? Una. I estem en un entorn, administració, tal, vull dir... Ojo, quants feu servir Google? Alguna... No, que jo soc de cartogràfic. Vale, suficiente, ho entès. Vale? Això no podem tancar els ulls i dir, no, ja, però és que nosaltres... No, nosaltres, vull dir... Cony, si tenim la millor informació, per què no ens fan servir? Perquè en alguna cosa ens estem equivocant. I hi ha una altra cosa que a mi sempre m'agrada dir, i és, primer has de detectar els problemes i després has de cobrir els problemes. Hi ha masses productes i masses serveis a la cerca d'un problema que solucionar. Jo crec que això ens passa a molts llocs, vull dir, allò de dir, no, és que tenim aquest producte i quin problema soluciona? No sé, però anirem a veure aquest, a veure si li serveix, anirem a veure l'altre, a veure si li serveix. Perdó. Si hem fet una cosa que no sabem, hem invertit recursos, temps, calés, i no sabem qui la farà servir, ens estem equivocant, perquè no ho fem a l'inrevés, quan hi hagi alguna cosa. Si a més ho tenim més fàcil, som a l'administració, vull dir, quan arribi el moment, doncs ho fem, i ja està, i ens faran servir, però fem-ho quan arribi el moment. No fem una cosa i després busquem el problema que podem solucionar amb allò. Per què? I això és un tema que passa molt, i passa molt en l'àmbit tècnic. Els tècnics ens agrada molt programar, ens agrada molt crear coses, ens agrada molt l'especificitat. No, és que això és, no sé, vull dir, és el més perfecte, el més tal. Sí, ja, però aquest no és l'objectiu. Vull dir, tenir-ho, si el tenir-ho és l'objectiu, doncs per què després ho traiem per internet? Sí, si l'objectiu és tenir-ho. No és tenir-ho, no ens enganyem. El que passa és que sempre han treballat així i abans funcionava, abans l'objectiu era tenir el producte i ara el producte es queda curt. Per què? Perquè al final la cadena de valor que tu aportaves abans fent el producte era aquest, però com s'ha convertit en una commodity, la teva cadena de valor és aquesta. Abans valies això i ara vals això. Clar, si vols seguir valent el mateix, el gap que hi ha entre aquest punt i aquest altre punt l'has de cobrir d'alguna forma, i això és el servei. I al final és el servei com a eina, no ens enganyem. L'objectiu és que el facin servir, que solucionin problemes. I el servei que nosaltres podem donar és una eina com qualsevol altra, com pugui ser Google. Google soluciona problemes. Nosaltres hem de ser el mateix. Qualitat versus idoneïtat. Jo sempre deia jo, i els companys del cartogràfic m'ho hauran sentit alguna vegada, que tenim productes tan bons, de tanta qualitat, tan perfectes, que no es fa servir ningú. I és que no hem de ser tècnicament els millors. Hem de ser els més adequats en cada cas. I hem de definir, això vol dir que hem de definir el concepte, si hem de seguir parlant de producte, hem de definir nous productes. I això és una cosa important. Per què? Perquè al final, quan tu generes un producte, tu ets un flux de producció. Som una fàbrica, i les fàbriques estan pensades per ser molt eficients. Portem molts anys fent això i tenim un flux, una cadena de producció que funciona perfecta i bum, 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 i cada X temps et dona el resultat. Vale. Però és que el que ens estan demanant ara mateix no és això, no és ser una fàbrica. El que s'estan demanant és flexibilitat, poder canviar. Les dinàmiques que hi ha allà fora canvien dia a dia, setmana a setmana. No podem treballar en una fàbrica que després no podem reendreçar els fluxos. Hem de ser molt flexibles i això és un problema, perquè la innovació és enemiga de l'eficiència. I més important al final, tema de transferència de coneixement. Nosaltres el plantejament que vam fer des de GeoStart sobretot va ser aquest, va ser dir, ei, fem coses, però fem coses perquè el que nosaltres sabem ho pugui fer la gent. I aquí és on podem aportar valor. Som experts en cartografia i geologia. El que hem de fer és no només ser experts, sinó que la gent aconsegueixi ser experta també en això, fer aquesta transferència de coneixement, aportar valor d'aquesta forma, amb coneixement. I llavors hi ha el tema de marca versus micra. No? El cartogràfic era micra, però nosaltres volem ser marca, vull dir, com passa allà fora. Vull dir, no tècnicament perfecta, sinó que quan algú és... Ei, aquesta marca, ei, aquest ens soluciona la vida. I això és el que volem ser. I això passa perquè no hem de tenir el millor, ha de ser prou bo per solucionar aquests problemes. Vaig acabant ja. El tema de prototipar. Prototipar, al final, és la solució que vam trobar quan vam obrir la porta. No em vull allargar massa, però al final... Això m'agrada pintar-ho molt, Els que em coneixeu sabeu que jo, si no pinto, no... Nosaltres el que vam plantejar era per... com ho fem això? Vale. Com fem els projectes? Com fèiem normalment els projectes al cartogràfic? Aquí tenim temps. Hosti. Espera, faré una cosa, ho aturaré i cridaré més i després ho engego. No? Ostres. M'ho porto cap aquí. Perdoneu.
Però és que aquest gràfic, això és la solució als problemes, eh? Estic convençut. Vull dir, i és el més tonto que hi ha. Però soluciona problemes. Què és el que fèiem normalment i què és el que passa a moltes administracions? Quan algú us demana un projecte, què feu? Anem a fer la definició. Això és temps i euros, eh? I això és producte o servei. Què és el que fem? Anem a fer definició. De producte i servei tenim zero, tenim una definició. I potser ens triguem, no sé, si som molt bons, una setmana, perquè haurem de fer un parell de reunions discutint no sé quins temes, però si no, doncs podem allargar un mes entre que fem una o dues reunions, tornem, fem... Vale. Després què fem? Ei, hem de muntar l'equip per fer això, agafar recursos, fer no sé què, planificar. I seguim passant temps, invertint temps, invertint calés al final, perquè al final el temps de les persones són calés. I estem aquí, eh? Producte, servei, zero. I llavors què fem? Comencem a desenvolupar. Guai, lo que nos gusta a nosotros. Llavors comencem a desenvolupar i passem, com és un megaprojecte, perquè ha de ser la bomba, ¿vale? Serà el nou iPhone, la leche. Comencem a desenvolupar, comencem a fer i arribem aquí. Em faltarà pissarra, eh? Ho faré més curt. Bueno, va, arribem aquí. I passem, no sé, desenvolupant 6 mesos, 7 mesos. Ei, venga, va, que ara farem una prova interna. Vale, fem la prova. Sí, m'agrada, però... Hòstia, és que això ara ja no és tan així, perquè clar, entre aquí i aquí potser ha passat 6 mesos, 7 mesos, 8 mesos, no sé, el temps que sigui, és igual. Entenc que això és una cosa que us sona propera, eh? Vull dir, a algú no li sona... Us sona proper o no? Sí? Vale. No? Dic, a veure si estic explicant una cosa que només es passava a nosaltres. No. Llavors, què passa? Es fan aquestes reunions i tornem a desenvolupar per modificar allò que ens havien dit que havia de ser una forma però serà d'una altra, i estem aquí, pum. I de cop i volta, el que tenim és que hem passat tot aquest temps i traiem el servei. Buah, la leche. Ja tenim el servei i hem trigat, no sé, un any, 1,5, jo què sé, el temps que vulgueu, aquí podeu posar el que vulgui. Vale. I ara resulta que quan arribem aquí, ho llancem fora, obrim aquella porta, llancem fora, i qui ens fa servir? Clar, el primer dia és la bomba, perquè fem publicitat per tot arreu. Qui ens fa servir? Buah, un pico. Molta gent. Vale, el dia 2 això va caient, i ens adonem, passat una setmana, que ningú fa servir això. Llavors què fem? Agafem a la gent i diem, ei, tenim aquest servei que és brutal, anem a buscar un problema que solucionem aquest, que és el d'abans. I això passa. Què és el que vam dir nosaltres? Hosti, no, això no ho podem fer així. Com ho fan allà? Pues fan servir una sèrie de metodologies, no us explicaré, però m'encantaria explicar-vos. M'agrada molt això. Que és... Anem a prototipar. Per què? Perquè prototipant, el nostre objectiu és aprendre. ¿Vale? Surt per allà. Objectiu aprendre. No és tenir el servei. És aprendre si això soluciona un problema o no soluciona un problema. A veure si això la gent ho farà servir o no ho farà servir. ¿Vale? Llavors el que fem és treure un prototip petit i llancem. Modificació i llancem. Modificació i llancem. Modificació i llancem. Que arribem aquí i ens hem equivocat? Ho llancem i hem perdut això. Però no hem perdut tot això. Vale, això, òbviament, és molt més petit, eh? Vull dir, ara està pintat així, però són steps molt petitets on el nostre objectiu és aprendre i veure si això es farà servir o no es farà servir. Això implica que el nostre prototipus serà lleig, molt lleig. La vergonya és bona. Si no surts amb vergonya és que has sortit tard. Això ho deia... Qui ho deia, Marc? El de la vergonya? Ho deia, sí, ho deia el Rafe Kaufman, el de LinkedIn. Bueno... I al final és això, vull dir, nosaltres quan arribem aquí ja hem validat si això es fa servir o no, amb la qual cosa, si no es fa servir ho llancem, i si es fa servir som conscients de que si dediquem esforços, els mateixos esforços que haguéssim dedicat de l'altra forma, això funcionarà, perquè ho hem validat abans, hem après abans de l'experiència de l'usuari si això té sentit o no té sentit. I aquí hi ha un gràfic, aquest és molt bo, no? I és que, bueno, a mi sempre m'agrada ensenyar-ho així, no sé si es veu des d'allà o... Quan dissenyem un camí per passar en un parc, pensem en això. I quan el posem en marxa, resulta que surten caminets per aquí, que la gent els fa. I això és el que passa. I això és el que has de detectar quan estàs aquí. Perquè si no, has llançat, has fet allò, has asfaltat, has fet no sé què, i després no es fa servir. Aquest és l'objectiu. Aprendre d'això. Veure, abans que això quedi pelat, que realment això s'ha d'anar per una banda, s'ha d'anar per l'altra. I aquest és la forma amb la que nosaltres treballem i pensem tot el tema d'innovació. Ja per acabar... Porto molt de temps o què? 25 minuts. Sí?
Pues mig minut, i aquesta és fàcil de veure, perquè al final és com fem això amb el dia a dia. ¿Vale? Vull dir, clar, tenir un grup d'innovació està molt bé i mola molt, però això s'ha de portar a la pràctica, no? I fer els prototipus aquests. Una de les coses que ens passa és que com som desenvolupadors i sempre diem sí, pues ens cauen coses i ens diuen, ei, s'hauria de fer això, ho podeu fer? Sí, bueno, ostres, ja, però és que hauríem de fer el prototipus aquell, hauríem de fer el no sé què. I és una cosa que a nosaltres ens passa, vull dir, no us direm que tot el que plantegem i que tot, us expliquem la realitat, vull dir, això ens passa i això a vegades pues, som un grup que tenim aquesta problemàtica. Llavors el que vam dir és, ei, què fan allà fora? Hosti, hackathons, la paraula mola, eh? Però al final li podem dir com sigui, però és, agafem aquesta gent, aquests recursos, us bloquegem durant un dia i aquest dia només es dediquen a això i no entra res més allà, vale? Li hem donat aquesta paraula perquè és el que passa fora i perquè és un dia molt intens, ja ho veu per aquí, amb un treball molt focalitzat per fer una cosa determinada, per poder llançar-la en un temps rècord i llavors poder tenir aquell prototipus. Llavors ja ens sembla que és el concepte beta, perquè això és una de les coses que ens passava, no? Clar, el cartogràfic, com a ens oficial, clar, ha de treure coses oficials. I ara com fem que una cosa que és lletja, que si la traiem passarem vergonya, i sobretot si a més després no la fa servir ningú, si fem això, com ho fem? Beta. Ja està. Vull dir, com és beta, no passa res. Al final és una forma de dir, ei, siguem conscients de que això no és el servei final que volem donar. És que això és aquest entorn d'aquí, és un d'aquests esglaons, vale? Ja creixerà i ja arribarà al servei. I això va molt lligat també, bueno, ho dic ràpid, no ho anava a pintar, però és igual, en la corba d'adopció dels usuaris. És a dir, tot això no és per casualitat. Quan tu llences un servei, primer et fan servir quatre bojos, que allò, bueno, encara que sigui agafat amb pinces, hòstia, això és perfecte perquè els agrada, perquè tal, tenim el early evangelist aquest. Llavors, hi ha una corba d'adopció d'usuaris. Llavors, el nostre objectiu és que quan aquest esglaó arribi aquí dalt, tinguem aquí el mainstream, el gruix d'usuaris potents. Vale? I això és una cosa que molts de vosaltres que heu fet servir Instamaps o que coneixeu Instamaps, ens ho dieu, sí, està molt bé, però és que li falta això. Ja. Però als early adopters hi ha molta gent que ja ho està fent servir i amb aquests són els amb els que estem aprenent i estem modificant això d'aquí. Això ho tindrem quan arribem a aquest entorn d'aquí i ja arribarem, tranquils. Vull dir, fem els esglaons el més curts i el més ràpids possibles per fer moltes coses i ser molt dinàmics. I de fet, a Instamaps cada 3 setmanes hi ha novetats. Algunes es veuen, són externes de cara a l'usuari, i algunes no es veuen, perquè són canvis que hem adaptat internament per facilitar la vida a poder fer més coses. No? Però l'objectiu és aquest. Llavors, has de treballar per al grup que en cada moment del temps et farà servir. No has de fer el producte final pels usuaris finals. Al principi has de fer el producte per tenir usuaris i poder validar que realment allò funcionarà. Important, espai per involucrar també, que això vol dir trencar al final la verticalitat de les organitzacions. Hackatons internes podem fer entre nosaltres, Geostart, i Geostart amb algun grup de l'Institut Cartogràfic i Geològic, o algun grup, o fins i tot tot el cartogràfic. És a dir, ei, reservem aquest dia per intentar solucionar en 8 hores aquest problema. Ja està. I veurem on arriba. I a nosaltres ens funciona molt bé. I després, sobretot, el tema de compartir coneixements. És a dir, això no té sentit si després ens ho quedem nosaltres i ho llencem allà. Tots els prototipus, tot el que fem nosaltres internament al cartogràfic està obert. Està obert, tothom pot accedir. Tenim l'entorn on documentem, on fem notes, obert per tothom. Vull dir, nosaltres, en aquest sentit, creiem en generar xarxa, en generar comunitat i en que aquesta inquietud i aquesta passió que el grup de Geostart li posa en el dia a dia a la feina s'encomani a la resta de gent. Perquè no ens enganyem, vull dir, això que s'ha fet amb Geostart es pot fer en qualsevol unitat, però es pot fer en qualsevol àrea, es pot fer en qualsevol institució i, òbviament, a l'administració es pot fer i funciona. Vull dir, la veritat és que funciona. I ara el Marc pues, us anirà presentant una miqueta pues, el dia a dia i el per què. Aquells esglaons que hem anat fent, quins resultats ens han anat donant. S'han format una mica petxacutxa, allò molt dinàmic i ràpid, però és cert que tot el que us ha explicat el Sergi ho hem de contextualitzar en el nostre treball de dia a dia. No? I bueno, una miqueta és el que intentarem explicant-vos molt ràpidament, en 2 minuts cada un,
fins a 7 prototips. En tenim més, en tenim una vintena, trentena, però us explicarem els 7 que hem cregut més significatius. Això és el nostre betaportal, betaportal.icxs.cat, que és la nostra galeria de prototips. És el nostre aparador. És allà on exposem tot el que nosaltres fem perquè la gent ho provi, ho testi i ho valori. És prototip sobre el producte del cartogràfic, creem servei. I el que pretenem és això, exposar-ho per copsar la resposta dels usuaris, és una de les coses que pretenem en determinats prototips, validar alguna tecnologia, aquesta tecnologia és aplicable, no? Quan en el prototip sí, s'ha demostrat que això és funcional, doncs, tirem-ho endavant, anem més enllà del prototip. I també el que busquem amb els prototips del Betaportal és el valor que l'usuari pensa que hi ha en aquell prototip. O sigui, més enllà del que nosaltres podem imaginar, llancem sempre la pregunta: per què més ho podríem fer servir? No? El prototip al final és un bloc, és un bloc on si cliqueu a cada una d'aquestes imatges doncs obtindreu el resultat de què hem fet, com ho hem fet, us ho expliquem, preguntem quin valor té per vosaltres i a més doncs hi ha el prototip en si perquè pugueu jugar, utilitzar. Evidentment, tenir una botiga no vol dir que tinguis clients i nosaltres hem de trobar la manera de portar clients cap aquí, gent que vegi, i això ho hem aconseguit, evidentment, amb la manera de comunicar de l'Institut Cartogràfic i Geològic, però també des de @geostarters, que és el Twitter que utilitzem per intentar dinamitzar això. No és oficial, si no algú em mirarà amb mala cara, sinó des de la comunitat de treballadors i amb l'objectiu aquest de portar gent. Una cosa important d'això, aconseguir tràfic i aconseguir gent que accedeixi al Betaportal i per conseqüència als prototipus és una cosa que és molt important, tan important com que hauries de necessitar una persona per fer això, és a dir, si no tens tràfic ningú et farà servir. Tornem a lo de l'equip, si fem un equip de desenvolupament necessitem desenvolupadors, no, necessitem gent que sàpiga generar dinàmiques i aprofitar les xarxes socials. Aquí teniu un exemple senzillament d'un dels posts que d'això. Primer, dels prototips, el comparador de cartografia, molt bàsic, de fa un any i mig. Això el que vol és senzillament comparar la cartografia del nostre, del cartogràfic, amb els altres proveïdors d'internet. No? Nosaltres creiem com a cartogràfic que la nostra cartografia té un valor per precisió, per actualitat, per el que sigui, i ho volíem fer palès. I ho vam fer d'aquesta manera, amb un comparador que ja existia, alemany, que era codi obert. Nosaltres creiem, dèiem, som open i som open source, creiem molt en el codi obert i ja veureu que utilitzem molt el codi obert. Doncs amb aquest comparador que ja existia, el que vam fer és això, amb una sola imatge, veus quatre cartografies, et desplaces amb una d'elles, es desplacen sincronitzadament la resta de les cartografies, de manera que poses en valor la cartografia del cartogràfic i nosaltres pensem que guanyem en molts aspectes, en algun altre potser quedem més coixos, sobretot en la difusió. Però en tot cas, per això servia. Era molt fàcil d'utilitzar i ja veureu que això ho hem replicat en diferents maneres, aquesta mateixa tecnologia, perquè creiem que aporta moltes coses. Nosaltres l'únic que vam afegir és la barra de compartir, perquè al final el que volíem és que sí, que més enllà de dir sí, la cartografia cartogràfica és millor, no? Però creiem que sí, doncs que la gent ho compartís. Aspecte clau, lleig, mireu el disseny, no hem perdut temps en el disseny, és lleig, hem de sortir ràpids. Aspecte clau 2, grup de desenvolupament, i què feu? Agafeu un codi obert i acabeu d'adaptar quatre coses. Hombre, molts desenvolupadors necessiteu. Ja, però és que estem aquí, és que volem aprendre si això té valor, si això aporta, si això es fa servir. No volem desenvolupar la gran eina, ja arribarem si funciona, però si no funciona ho deixarem. Per què hem de perdre temps desenvolupant coses que ja existeixen si la proposta de valor la podem validar d'una altra forma, menys costosa? La segona reencarnació d'això mateix va ser aprofitant, fa un any i mig el cartogràfic tenia l'espasa del Democles de l'informe Cora a sobre, de la duplicitat de les administracions. Nosaltres el que vam dir va ser, molt bé, ensenyem la cartografia a l'Instituto Geográfico Nacional de l'Estat versus la nostra en aquest mateix comparador i que la gent com a mínim tingui una manera de dir, bueno, pues, posar en valor cada una de les cartografies, no? Aquest prototip va ser el primer que va anar a parar a la web de l'Institut Cartogràfic, a la web oficial del cartogràfic. Nova reencarnació, visualitzador de canvis urbanístics, vol facilitar la detecció dels canvis urbanístics i el moment en què s'ha produït.
un dia hi ha una trucada perduda d'aquestes que ens passen a les administracions del arquitecte tècnic, de l'arquitecte de l'Ajuntament de Cabrera de Mar, que volia un mapa del 2011 perquè havia de mirar per la llei d'urbanisme si havia prescrit una determinada actuació en una casa, no sé què, no sé quantos. Connexió d'idees. En un moment donat, algú de Geostar pensa, escolta, si això nosaltres li tenim molt fàcil arreglar la vida en aquest bon home. Què té el cartogràfic? El cartogràfic des de l'any 80 escaig que es va fundar, doncs té el territori amb imatges cada any, no sempre totalment, però ara ja sí, els darrers anys sempre tot el territori català cada any, i sap com és el territori des dels anys 80. Més enllà, tirant més enrere, s'han fet restitucions de vols antics del 56 i del 45 que havien fet els americans, també els tenim. Però escolta, si aquest senyor ha de detectar, és clau per ell detectar quan s'han produït els canvis, juntem-li tot això, permetem-li juntar amb ell els anys que ell li interessin, si són els 6 de res o els que vulgui, i veure en quin punt s'ha fet aquest canvi. I així ho vam fer, vam generar el visualitzador de canvis urbanístics, que genera el valor per la integració de productes que ja teníem inconexes, però juntats així aporten un nou valor, no? Una sinergia. El bo, el que hi ha darrere, és que això s'ha convertit en una eina que utilitzen dia a dia la gent dels municipis, els arquitectes, i per altra banda el mateix nostre departament l'utilitza en temes de, pues això, de temes de prescripció de la llei d'urbanisme. Última reencarnació del visualitzador, després canviem de la sèrie, el Com era Catalunya. També neix d'una gota, en un moment donat el Víctor diu, he vist que tenim el vol del 45 que ja està disponible, el 1945, la imatge ja està disponible. L'hauríem d'incorporar en el visualitzador de canvis urbanístics. Pum, en algun altre moment i en aquella sala, en aquelles taules que tenim com si fossin un parvulari que heu vist abans, cosa que ens encanta, és una decisió molt conscient aquella de seure d'aquella manera, algú pensa, ui, el 1945 el territori no tenia transformacions gairebé, perquè les transformacions del territori català importants comencen als anys 50-60. Per tant, amb aquest vol del 45, el vol del 56 dels americans i l'actualitat, segurament, ostres, podríem veure com ha canviat el territori amb una senzilla imatge, i això és el que vam fer, i aquí teniu la imatge del Barça, no? Sense el camp l'any 45, amb el camp ja quasi acabat de construir l'any 56 i en l'actualitat, no? I això, que al final és això, encaixar algunes peces, va resultar el boom. Segurament ha estat la més mediàtica dels nostres prototips. Allà teniu un tuit del Quim Monzó amb una cinquantena de retuits i de favorits. Impressionant i fàcil de fer servir. Quan llegeixes això del Quim Monzó dius, ostres, sí, ho hem aconseguit, no? Vete a portar el Com era Catalunya. I això va començar a passar, la xarxa quan explota, explota, ho sabeu, van començar a passar coses interessantíssimes a la primera pàgina de La Vanguardia Digital, no del diari, al Telenotícies de TV3, a l'espai internet de TV3, a Edu365, evidentment això és una cosa molt didàctica que les escoles poden utilitzar, vam aparèixer allà, no? I el que ens donem compte és una mica que iterant amb un model, seguint una determinada fórmula, que és aquesta dels visualitzadors, i segmentant, direccionant amb un determinat grup d'usuaris diferents, la mateixa eina pot ser al final una eina molt diferenciada, no? Que és una mica el que vam aconseguir amb el Com era Catalunya. Canviem el terç, deixem els visualitzadors, ConvertBox. ConvertBox és una eina que transforma coordenades i arxius CAT i SIC. És una eina molt tècnica, molt del món cartogràfic, molt de tots aquests que ens dediquem a aquestes coses. Dos necessitats hi havia. D'una banda, una necessitat interna de tenir aquesta eina, que era Instamaps, que ara en parlarem, ja n'hem parlat, però ara n'haurem de tornar a parlar. Necessitàvem el motor perquè Instamaps pogués consumir i fer això, transformar les coses sense que l'usuari gairebé s'enterés. Però, per altra banda, com a institució cartogràfica, l'Institut Cartogràfic i Geològic necessitava poder donar servei extern a la gent que té aquesta necessitat de transformar coordenades i arxius, no? A més, en un moment on el sistema de referència cartogràfica ha canviat i hi ha molta gent en aquest procés. Doncs això és el que vam fer, amb aquesta doble necessitat. Vam validar una tecnologia, també de codi obert, que és la llibreria GEDAL, i el que vam fer és això, aprofitar que havíem de fer una feina per acabar fent dos productes, entre cometes. Escoltant l'usuari, com sempre. Vam fer el core bàsic de la història amb uns determinats formats i sistemes
de cartogràfics per transformar i ho anem evolucionant. Si algun usuari ens demana un altre sistema, un altre format, doncs això és el que fem. Un apunt al ConvertBox que jo crec que és interessant. Vam tornar a obrir la porta amb el ConvertBox. Potser no es veu de forma directa, però vam obrir la porta. Per què? Perquè nosaltres necessitàvem aquesta eina per incorporar una eina superior, però era una tecnologia que havíem de validar. I com la validem nosaltres? Bueno, ho podem fer nosaltres, però podem fer el que passa allà fora. Vam veure què feia Google. Hosti, Google treu un servei i fa que els usuaris ho facin servir, ho posen a disposició. Els propis usuaris són els beta testers d'aquesta eina per veure si això funcionarà o no. Nosaltres vam fer això, la vam treure com a eina i un dels objectius principals que teníem era ficar-la dins d'aquest altre servei si funcionava. Però per fer-la funcionar necessitàvem usuaris. Vam fer servir els propis usuaris com a beta testers d'aquesta eina. Funciona? Sí, la passem a l'eina més gran i la incorporem. És el mateix concepte que passa fora. Cartografia suau. Objectiu, obtenir cartografia de referència per Instamaps que no ofusqués la informació a l'usuari. Els usuaris del cartogràfic sempre ens deien, ostres, que la cartografia vostra és molt dura, hi ha molt color, i llavors fa que la informació que hi fiqui sobre no es vegi. Cert, el cartogràfic, el disseny de la cartografia del cartogràfic fins avui el fèiem sobre el paper, pensant en el paper. L'hem escanejat i l'hem posat a internet. Però és la més idònia? Potser era molt bo, funcionava molt bé aquesta colorimetria dintre del paper, però a internet també funciona. I el que vam fer també és trobar una tecnologia, TileMill, de codi obert també, i amb un esforç relatiu, perquè al final recordeu que tenim 4.500 fulls al territori català, a escala 5.000, doncs amb un esforç d'un mes vam ser capaços d'estilitzar tota la cartografia amb una cosa que per Instamap sí serveix. A més, ho vam posar, ho vam fer el prototip, vam exposar-ho a l'usuari i sí, realment la resposta va ser molt positiva. Amb aquesta cartografia sí que es veu la meva informació. Vam voler, evidentment, això, transmetre-ho perquè a la resta de la casa, perquè pensem que és una tecnologia que més enllà del prototip o més enllà d'Instamaps pot ser interessant per la resta de la gent de l'Institut Cartogràfic. I aspecte important, tornem al que dèiem abans, qualitat versus fidelitat. Això és un producte oficial? No. Això és el més precís, el més tal... Bueno, té les seves limitacions, però és el més idoni per Instamaps, per poder afegir informació. No ha de ser tècnicament el millor, que és això d'aquí, per ser funcional i que la gent ho faci servir. Aquesta és la idea. Tornem. No necessitem el millor producte tècnic per un servei. Necessitem el més adequat, i en aquest cas va ser així aquest. Imagineu què va suposar internament, i tornem a allò que us explicava de la part fosca d'Innova, quan això d'aquí que es va fer, quan vam trigar? No sé, setmana i poc o dues setmanes? Però no massa més. Bueno, és igual, no sé. Imagineu això enfront de fer una cadena productiva per generar tal, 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 tal. Clar, òbviament no és el mateix. Una cosa és un prototipus que permet per validar, per veure què, però l'altre, això clar, això obre els ulls dins de la pròpia institució i dir, ei, hosti, potser hi ha una altra forma. Clar, hi ha gent que això té reticències, òbviament, vull dir, qui es dedica a fer allò et dirà que això peta per tot arreu. Sí, i és veritat, vull dir, des d'aquell punt de vista, però pel servei funciona? Els usuaris ho fan servir? Els usuaris, quan poden escollir entre un i l'altre per aquest tipus de servei, per Instamaps, està orientat a Instamaps, escolleixen aquest o escolleixen l'altre? Aprenem. Ei, què fan servir aquest? Doncs fem això, que sigui productiu, mirem de treure-ho d'una forma productiva, ja sigui per aquest mecanisme o per qualsevol altre que es decideixi. Però primer validem, aprenem. Què no funciona? Doncs hem dedicat dues setmanes, però no hem dedicat, no sé, quan es pot dedicar a fer una cadena d'aquestes, però segur que són mesos en plural. Vull dir, clar, la comparativa és òbvia. Penúltim, Catalunya en 3D, sabeu el que és Google Earth, tots l'heu utilitzat, podeu navegar per tot el món en tres dimensions. El cartogràfic, la tercera dimensió, d'alguna manera, una assignatura pendent que havíem d'explorar, que havíem d'explotar. Avui nosaltres tenim aquest prototip per validar la tecnologia Cesium. És un prototip que us permet navegar per Catalunya en tres dimensions en el web, no en un programari desktop, sinó directament en el web i sense cap manera de plugin, sense programes addicionals que necessitis. Això és molt interessant i obre les portes al 3D en el web a fer coses interessantíssimes.
Ho vam fer en cèsium, però no us penseu que va ser la primera tecnologia que vam provar. Primerament hi ha tres prototips provant diferents tecnologies, mirant aviam qui era la més idònia. Finalment cèsium sembla ser que sí, que té prou recorregut, malgrat és open source, té prou recorregut, hi ha una comunitat de desenvolupadors a darrere que van desenvolupant en el dia a dia per tirar endavant, i realment és bastant impressionant, i la capacitat de moure-us pel territori és important. Aprenentatge. El 20% dels usuaris no poden accedir a l'eina. I una D, que ara us explico. Tenim un peatge, i és que això necessita uns navegadors que estiguin actualitzats, necessiten unes targetes gràfiques amb els drivers actualitzats també. Si tens un ordinador massa vell, el 20% de la gent se'ns queda pel camí i rep una resposta de dir no t'ho podem servir, el teu ordinador pues, té certes mancances. Molt ben dit, no ho diem així. La D és de director, el nostre propi director no hi podia accedir. Ara, ja ho vam arreglar, però aquell dia vam haver de córrer molt. Sí, però, a veure, rieu, però perquè us ha passat també, vull dir, no us enganyeu. Al final, jo crec que el més potent que us podem explicar és precisament això, que això que s'està passant a nosaltres us pot passar a vosaltres també, vull dir, de la mateixa forma que els exemples que expliquem us sentiu identificats. Pues la solució pues, pot ser aquesta o pot ser una altra, però es pot fer, es pot fer. De la mateixa manera que amb el Com era Catalunya, el boom va ser en xarxa i mediàtic, en aquest estem contents perquè hi ha hagut una repercussió internacional a la xarxa. Vam evolucionar una passa més en el d'això i vam posar un model 3D de la ciutat de Girona. Ja no són les muntanyes el que es veu en 3D, sinó que a més, gràcies a el vol, amb una càmera oblicua, amb l'avió del cartogràfic, vull dir, una cosa molt més complexa i que implica tota la casa, però el que hem fet és posar un model de Girona 3D que tu pots veure les textures de Girona amb un nivell de detall bastant alt. I a més, properament en traurem un amb un nivell de detall rellotge de paret, no de polsera, ja tot arribarà, que és aquest d'aquí. I això va tenir una repercussió molt internacional de tots els que desenvolupen el cèsium, doncs veies que gent d'Austràlia, de Tailàndia, de Malàsia, doncs, ostres, això és molt potent, això que heu fet, no? Que també, evidentment, t'enorgulleix i t'apodera. I últim prototip, i fa de mal dir, perquè aquest segurament és el nostre prototip més desenvolupat, Instamaps. Instamaps respon a la necessitat, bueno, objectiu, eina dissenyada per la creació i publicació d'informació geogràfica a través de mapes. Instamaps és el que realment respon a la necessitat del cartogràfic de que la seva geoinformació s'utilitzi. No? Ostres, tenim una geoinformació molt bona, però recordeu aquella diapositiva inicial, no? Ostres, ni la tenim de fàcil accés per la gent i a més no és global, no ocupa tot el món. Doncs Instamaps respon a aquestes necessitats que us explicàvem al principi i pretenem fer una eina on us transferim tot el nostre coneixement per fer mapes, de manera que si ho hem fet bé, quan acabeu de fer el mapa digueu, uau, aquest mapa l'he fet jo, pues, voldrà dir que potser hem estat capaços de transferir-nos tota la nostra d'això. És un servei que es munta per al consum del producte, desenvolupat des de l'MPV, des del mínim producte viable. Es fa un core, és això que us explicava Sergi, es fa un core molt, molt bàsic de les funcionalitats més bàsiques i en funció de l'escolta a l'usuari, de la comunitat d'usuaris, es va desenvolupant. Necessito carregar més polígons? Doncs la Jèssica fa un demostrador de 106.000 polígons que vam treure no fa massa, carregats via web a Instamaps, que això és realment una petita revolució també. És un producte que es desenvolupa amb millora continuada, cada mes fem una pujada, cada mes noves funcionalitats o arreglem coses que no acabaven de funcionar. Transferència de coneixement. Instamaps, i es veu una mica amb aquesta d'això, és un esforç molt fort per seduir l'usuari, no? És el que diu allà, disseny i experiència d'usuari. Es va procurar que el disseny fos atractiu, que fos fàcil d'usar i que al final l'usuari té una interacció permanent amb l'eina, de manera que amb 2-3 clics sempre l'eina respon amb alguna cosa visual, de manera que un té consciència de què va passant, encara que passin coses que no saps ni el que està passant per dintre, i aquest és el nostre coneixement que intentem d'això. Escolta l'usuari, escolta la comunitat, per nosaltres és molt important a Instamaps. Sí, de fet, amb Instamaps va començar amb prototipos, va anar creixent i s'ha convertit ja en una eina. Vull dir, amb Instamaps no hem arribat aquí, però estem gairebé. I aquí el potent és això, és quan hem passat ja una determinada fase, aquests aprenentatges, allò cada cop va agafant més força i va treballant-se més com un servei
global. I aquí és on comencem a utilitzar, a banda d'això que havíem dit d'obrir la porta i veure com ho fèiem amb prototipus, amb tal, anar creixent, doncs fem servir també altres eines, com són el Business Model Canvas, com són un seguit de mètriques. Fem servir el que realment es comença a fer servir fora per anar validant i fer la cosa grossa. Vull dir, hi ha una metodologia per darrere d'això que no tindrem temps d'explicar i m'agradaria explicar el del Metrics for Pairage, però no ho faré. Segur que t'interès, després parlem. Però, perquè són coses molt xules, perquè al final, no us enganyeu, inicialment, quan desenvolupàvem, no sé on posar-me per aquí, inicialment, quan desenvolupàvem, què desenvolupàvem? Funcionalitats. Quan fèiem la definició aquí, que us deia, no, anem a definir el tal, què definíem? Tindrà aquesta funcionalitat, l'usuari podrà fer això, l'usuari podrà fer l'altre. Amb Instamaps, què vam fer? No, l'usuari tindrà aquesta experiència. I el que fem, el disseny, les funcionalitats, la forma de treballar l'eina, és perquè l'usuari tingui l'experiència. O sigui, no sé, gent que hi hagi, o sigui, algú té coneixements o relació amb temes de màrqueting i tal, fora parlen d'experiència, no parlen de producte, parlen de l'experiència quan tu consumeixes alguna cosa, quan, pues, aquí és el mateix. Vull dir, no us diré que som el Nespresso del cafè, és a dir, de la cartografia, perquè tampoc és així, però l'experiència aquesta que tu tens quan entres a una botiga de Nespresso, el tal, el qual, és això. Allò està dissenyat, això està dissenyat. ¿Vale? I està dissenyat per l'experiència, no per la funcionalitat. Moltes vegades ens deien, no, és que no teniu funcionalitat de tal, tal, tal. Ja, sí, sí, és que és veritat, però és que ho hem fet a propòsit. No volem aquella funcionalitat, no volem que l'usuari es perdi amb allò. Volem que l'usuari gaudeixi fent servir l'eina perquè sense saber res fa tres clics i obté resultats que a ell li agraden. I aquest és el disseny. Jo crec que aquest és un dels grans mèrits d'Instamaps. Sergi, ens hem menjat sí? El temps, per tant, els pues vinga, tips els hem de fer ràpid. Molt ràpid, això és resum, vull dir, no us enganyeu. Primer, tips and tricks, assumeix el risc, ¿vale? L'hem d'assumir. Si volem innovar dins, sabem que hi ha un risc, que ens podem equivocar, que ja, quan ens equivoquem, aquella gent a la que li hem trepitjat al jardinet es queixarà i treurà pit i ens dirà tal. Bueno, però és que el risc és més petit que si obrim aquella porta i el d'allà fora entra dins, eh? Vull dir, si Google entra i fa el que fa tot el cartogràfic i tal, pitjor encara, vull dir, siguem conscients d'això. I a risc l'hem d'assumir. Tracciona el conjunt de l'organització. Per què? Perquè quan arribin aquests moments de conflicte, la cosa es pugui gestionar d'una forma més fàcil. Arribaran els moments, però has d'involucrar tota la gent. La innovació pot néixer en un grupet determinat, però ha de tornar-se a l'ADN de la pròpia organització. I sobretot, està molt bé anar a reunions, parlar, farem això, hem d'innovar, hem de fer no sé què, jo ho faria per aquí. Sí, no ho faries, fes-ho i porta-ho. Ostres, és que necessito molt de temps. Prototipa, fes-ho així, valida. Es pot fer, no parlem, fem. Per la creació de l'equip, bàsic, has de detectar el talent i has de detectar aquelles persones que són crítiques, que totes les organitzacions hi ha, però que a banda de ser crítiques són capaços de fer coses. ¿Vale? És a dir, queixar-nos és molt fàcil. Ara, i com ho faries? No, jo faria tal, tal. I per què no ho fas? Ui, és que jo este fora. ¿Vale? No, tal, què faries? No, tal, tal. I per què no ho fas? No, si és que ja ho tinc. Aquest és el que necessites al teu equip. ¿Vale? Al final és un tema d'actitud. Genera l'espai adequat i en tots els sentits. El cartogràfic, les taules les tenim posades d'una forma determinada, Geostar és el primer que junta taules, allà no hi ha res. De fet, inicialment es va dissenyar dient, ei, feu una taula plana, no hi ha ordinadors de cadascú, cadascú té un portàtil i hi ha una Dockstation. I si avui has de treballar perquè aquest senyor s'ha de barallar amb temes de xarxes i ha d'interactuar amb aquest senyor que se sentin junts a una banda, i ho facin. I si demà han d'interactuar la Montse i el tal, doncs canviaran i ja està. Això no ho vam aconseguir. No hem aconseguit tot el que volíem, però sí tenim una taula i un entorn on quan algú aixeca la mà, parla i posa alguna cosa a la pantalla que està davant d'aquesta taula, pot interactuar i generar totes aquestes sinergies en l'equip. I en tots els sentits, perquè també, i això és important, has de fer de paraigües. ¿Vale? Ser, no sé, director d'innovació, cap d'innovació, com mola la targetita, us en recordeu? Sí, però la teva feina principal és que aquesta gent que ha de treballar pugui seguir treballant, ¿vale? I per això has d'aturar un munt de coses. ¿Vale? Arribaran de dalt, no, què s'ha de fer? Ja, bueno, gestionem, ho fem. I això és important. Has d'aïllar aquest grup perquè, clar, si el tornes a ficar dins de la inèrcia i la dinàmica de la pròpia institució, té els dies comptats. I una de les feines bàsiques és aquesta.
Importantíssim. És que jo ho hagués posat a gran de tot. Obre la porta i mira què passa fora. ¿Vale? Que hi ha solucions. És que nosaltres som diferents l'administració. Pues si ho penses així, és que mal vamos. Vull dir, fes-ho. Importa cultura emprenedora i això és bàsic, eh? Sí, no, és que s'hauria de fer tal. Fes-ho tu. No, és que jo no puc, jo internament no tinc poder. Però si és que no es tracta d'un tema de poder. Però tu penses que quan fas un prototipus, que has agafat el codi de no sé on, que te l'has adaptat, que has dedicat minuts o hores a adaptar-ho, a fer no sé què, ho poses i resulta que surt el telenotícies, el tal, el qual... Si és que ja està. Vull dir, depèn de tu. ¿Vale? És a dir, allò de no, és que jo aquí no pinto nada, sí, però si ho penses d'aquesta manera, és que és d'aquells de jo ho canviaria així, però jo no. No serveixes per l'equip aquest. ¿Vale? És a dir, depèn de tu i només tu has de creure tu. La primera tanca te la fiques tu sempre. I això és una cosa que amb aquest grup jo crec que és una cosa que des d'inici sempre hem bypassat. Vull dir, i això s'ha generat problemes, eh? Clar, perquè et fiques en jocs on no t'hauria de tocar. No t'hauria de tocar. Però el problema no és que et toqui o no et toqui, és que si s'ha de fer, doncs algú ho ha de moure. I aquesta és la nostra feina. Marc. Canvia. Sí? I ja per acabar, una mica el Sergi us explicava el que jo li dic, els tips and tricks dels que porten corbata, en aquest cas americana, encara que sigui amb els pedaços aquests als colzes. I els que no portem corbata, tips and tricks, l'actitud. Vull dir, sé que a vegades és difícil en determinats llocs de treball anar-hi amb una actitud positiva, però sí o sí és indispensable, és una condició sense la qual no podrem fer res, anar-hi amb ganes. Tenir la idea de la transformació, som capaços i podem, i a més jo crec que Geostar està aquí perquè tenim aquesta capacitat, perquè ho anem demostrant a poc, i hem començat amb coses molt petites, com hem de començar tots. Ser transformadors comença evidentment per detalls. Aquests detalls t'apoderen i fa que els següents detalls siguin una miqueta més grans. Pren risc, sempre controlat, però al final hem de sortir de la nostra zona de confort i hem de fer sortir amb molt control, amb molta cura de la zona de confort el que tenim al cantó. Si no, no serem transformadors. Sigues intraemprenedor. Aquesta paraula, jo fa 3 anys la vaig sentir el dia que el Jordi presentava alguna cosa i vaig dir, ostres, jo sóc un intraemprenedor sense saber-ho. No? M'ha agradat tenir una paraula per tot allò que jo sentia que era. Pues siguem-ho, fem-ho. I algú més, quan un comença a intentar fer coses diferents dintre d'una organització, el primer sentiment que tenen és solitud. Ostres, jo faria això, jo faria alguna altra, però no trobo recolzament. No? Sempre hi ha algú més. Es tracta de treballar en xarxa, el que dèiem també la primera diapo. Arriba, se connecta a la gent que és intraemprenedora, busca-la. Hi ha gent fora de les organitzacions també que es connecta per treballar en xarxa, la XIP, la xarxa d'innovació pública, Innogent, vosaltres segurament en coneixeu moltes més. Pues aquestes xarxes també s'han d'aprofitar, hem de treure sentit en el link, en el que ens aporten, en el que finalment ens apoderen i són transformadores. I finalment, no t'esperis que t'arribi de dalt. Innovar comença per la persona, comença per un mateix, proposa. I ara et demanaré que facis un clic. Aquesta és la frase del Richard Branson. Jo fa 3 anys li vaig escriure al director del cartogràfic un informe, saltant-me tots els escalafons i amb el risc, més enllà del controlat, bastant sèrio, de que em paguessin una d'això, del que jo pensava cap a on havia d'anar la geoinformació. Segurament és part de la culpa que jo avui estigui a Geostar. La frase és aquesta. Els treballadors els diria que proposin idees i cerquin solucions per si sols i que no dubtin a posar-les per escrit als seus caps. El poder de l'individu és gran, però ho és més encara el que mana d'una comunitat. Tots tenim la nostra part de responsabilitat, no hem de tenir por de fer les coses d'una manera diferent. Aquesta frase, quan ho vaig veure escrit, vaig dir sí, això ho envio. I ho vaig enviar i ha tingut una repercussió que jo crec que és molt interessant. I bueno, preguntes que us fem a vosaltres, perquè clar, vull dir, hem parlat molt i tal, però us imagineu una administració que és capaç de trencar amb les inèrcies que ha tingut en els darrers, no sé, fiqueu 10, 15, 20, 30 anys, on es prototipessin serveis, on es fes servir tot això per validar abans de fer? Estalviaríem calés si ho féssim així, realment? No sé, ho veieu possible? I sobretot, què fareu avui quan torneu a la feina, quan torneu a tal? Què fareu avui per començar a canviar això, si creieu? Perquè és que allò de dir, no, el 1 d'enero aniré al gimnàs. No, avui, no ho deixis.
No ho deixis. Si comences demà, perdràs un dia. Bueno, moltes gràcies.